Què tal? Bona nit a tots i a totes i benvinguts un nou dissabte més a Pols Nord. Per variar, hem tornat a viure una setmana molt dolenta pel que fa institucionalment a Lleida Esportiu. Dimecres, Miquel Puello, l'alcalde de Lleida, diga a la paeria que ja n'hi ha prou sobre el conveni del club i el camp d'esports. Dona un plaç de 10 dies hàbils perquè el club presenti al·legacions. Si no és així, en el pròxim ple es votarà rescindir el conveni. També dimecres entrevistàvem aquí al Twitch de la Cova a Luis Pereira, l'home que vol comprar el Lleida Esportiu. Ens deia que ell seguia amb la intenció de fer-se càrrec del club, malgrat les negociacions que estan tenint amb els germans Esteve. Jo, sincerament, crec que això no es fum, ja que va deixar clara que la seva idea, no?, que estava ell predisposat a fer-se càrrec amb la propietat del club. El que sí que no veig és que els Esteves vulguin treure de sobre aquest negoci. Bueno, senyors i senyores, viewers i espectadors, aficionats i aficionades de Pedra Picada, sigueu benvinguts un nou dissabte a Pols Nord. Informació. Connexió amb l'aficionat. Interacció. Tertúlies. I sobretot, amb molta estima pels colors. Comença Pols Nord. Què tal? Bona nit a tots i a totes i benvinguts un nou dissabte aquí, al Twitch de la Cova, a Pols Nord, on avui tenim un programa molt interessant, on opinarem i debatrem sobre l'actualitat del Lleida Esportiu, tant als despatxos com al terreny de joc. Us parla Pol Mullor i amb mi, i com sempre, m'acompanya el Port Lampurlanès. Bona nit, Lampu, què tal? Bona nit, molt content d'estar aquí amb tu cada dissabte i amb ganes de que demà el Lleida torni a jugar i esperem que guanyi. Avui, a part de lo que he comentat, no?, de que parlarem de Lleida Esportiu, també tindrem una entrevista. Parlarem amb Toni Carrillo, l'entrenador del Cerdanyola Futbol Club, que avui es passarà també per aquí, per al Twitch de la Cova, per a respondre unes preguntes que li hem preparat. I on també vosaltres... ui, el Pol. Pol, estàs amb un terremoto. Què està passant? Què està passant, Pol? Bueno, com comentava, vosaltres podreu fer les vostres preguntes i nosaltres li traslladarem a Toni Carrillo, l'entrenador que porta 13 temporades seguides entrenant al Club de Cerdanyola del Vallès. Avui tenim una sorpresa preparada pel final del programa. És un joc. Hem preparat un tier maker sobre la plantilla del Lleida Esportiu, on també vosaltres ens ajudareu a respondre, a elaborar aquest tier maker. I també, jo personalment, també he preparat una sorpresa per als nostres viewers músics. Avui sí que se tocarà. Ja sabeu del que parlo. Pol Empordanès, parlant... en l'actualitat de Lleida Esportiu, demà tenim un partit on s'ha de guanyar sí o sí. Sí, i no serà gens fàcil, ja que és el camp del Cerdanyola, on no ha perdut encara en la temporada. Serà demà a les 5 de la tarda, es podrà veure en directe per Footers i escoltar per 1-1 i el Picat Ràdio a Lleida en joc. Es podrà veure, perquè últimament Footers, la veritat és que falla bastant amb les retransmissions, però tenim la sort de poder tindre Aragón Televisió, no?, que fa aquests streamings online, i la veritat que això és, I és una cosa també extraordinària. Comparant-ho amb el que fa TV3, amb el que fa Esport3, Aragón Televisió dona tots els partits que juga els equips del seu territori. Però bueno, Pol, parlant sobre el partit de demà, com he dit abans, és un partit importantíssim. I per això Gabri tindrà que treure un 11 titular, no? Doncs sí. Per aquest 11 titular, nosaltres us ensenyem l'11 de la Cova, que avui no el comentarem amb cap covaire, tenia que vindre el Terès, però finalment no ha pogut assistir. Així que nosaltres, Pol, te deixo l'honor de cantar l'11 de la Cova en exclusiva al nostre Twitch. Un honor. Doncs sí, la formació la de sempre, Ramon Vila a la porteria, defensa de 3 per Arnau Gaixas, Yacer i Roger Figueres, Nesquens i Monterde a les bandes, per mig Joanet i Quim Araujo, i a dalt Moja Keita, David López i Joel Febas, 11 que no és gaire sorprenent, és el que va posant Gabri els últims partits. Quim Araujo la setmana passada no va poder per sanció, per acumulació de grogues, ara sí que ja el tornem a tindre, jo crec que sí que serà titular, i l'altre molt semblant i ja ens hem inclús acostumats.
Nosaltres fem dos canvis amb aquest 11 titular al respecte de la setmana passada. Canviem el porter, canviem a Víctor Vidal. Aquesta setmana hem escollit a Ramon Vila, ja que veiem que està més acostumat, no?, a jugar en camps de gespa artificial, i a més, per lo que fa Gabri de la rotació, doncs ja li aniria tocant. I un altre canvi que fem respecte al partit contra el... Contra què va ser, Pol? Espanyol B, no? Espanyol B, sí. És Quim Araujo, com has dit tu, estava sancionat. Gabri va apostar per Mejía i doncs tornaria aquesta dupla Joanet Araujo, que veiem que Joanet està últimament molt i molt bé. Home, i a la Joanet, després de que la temporada passada no tingués gens de protagonisme, aquesta temporada ho està fent molt bé, està tenint minuts, està jugant molt bé, i parlaves de Mejía, també ho va fer molt bé la setmana passada. I comentem la delantera, no? Sabeu que Febas li ha guanyat el lloc a Alfa Bagayoko i Sankujavi. I una cosa que també s'ha de mirar de reull és que una nova setmana Diego Garzón no està convocat, al igual que Colau. Pol, sí. Olor estrany, no? Olor raro. Olor estrany, però és que no és l'únic cas, ja... Hi ha molts casos així de que jugadors que no sabem si jugaran, si per què no juguen, molts casos, llavors ja no sabem què fer. Si no estan convocats o no juguen mai, és per algo. No sabem perquè és que no podem saber, ens falta informació, però sí que no té gaire bona pinta. Sobre l'11, el trident d'atac sí que podria ser, salvant les distàncies, de si Moja Kita Badal i Febas i David López per darrere... Bueno, podríem buscar altres solucions, però els 11 jugadors que apostem són aquests. Doncs sí, tot i així, hem reconvertit, no?, a Monterde, amb carriler, i sí, la veritat és que està rendint bastant, bastant bé, a mi m'està agradant. I Pol, anant a l'esquerra, Neskens o Álvaro Martínez? Bé, Álvaro Martínez sí que és veritat que sempre que surt ho fa bé. I és que ens hem vist que pateix bastant defensivament. Llavors, jo optaria per Neskens en aquest partit, però són... això de rotar pot estar molt bé també per veure que els dos jugadors estan enxufats i que els dos poden donar un bon nivell. I és que ens defensivament veiem que no, doncs no és la seva faceta més bona, i Álvaro sempre que surt deixa bons minuts, bones sensacions, llavors dos laterals que poden donar molt bon rendiment. No sé, Pol, si vols comentar alguna cosa més d'aquesta alineació, si el chat està actiu... Mira, el Pix ens diu, Fal estava jugant a pàdel l'altre dia. Quina lesió té? Doncs cap. Hòstia, si aquesta és boníssima, eh? Aquesta és boníssima, eh? Tots saben per què no juga, doncs sí. La veritat és que Fal se nota molt que no està, perquè l'any passat doncs era aquest migcampista defensiu, tercer central, no? El que podríem dir que està fent Jacek, que a mi personalment també m'està agradant bastant. Sí, sí. I se nota molt. Abdoulaye Fall, bueno, per mi és un jugador que si és ara marcaria també les diferències. Clar, és que ho hem parlat molts cops. Amb un davanter i Fal, o sigui, just el que tenim i que ens faltaria per millorar l'equip, ho tenim i no ho posem, que és Abdoulaye Fall. La temporada passada ho va fer molt bé, es va quedar, ja és un esforç molt gran, i aquest no any, sé. Bueno, sabem per què no, perquè però ens aniria molt comentar, bé. Sí. No sé fins quin punt això serà veritat, però em vam comentar que ell va tindre ofertes d'un equip de primer RFF. Així que... I normal, amb la temporada que va fer, és normal que tingués ofertes, i el que no entenc és, bueno, es va quedar i ara aquest any no juga. Doncs veurem què passa amb Abdoulaye Fall, la veritat és que no fa molt bona pinta. Anem a parlar més sobre el partit de demà. Pol, tu quin partit t'esperes? És un camp difícil, fins ara ningú equip ha aconseguit guanyar a les Fontetes. També t'he dit que el Cerdanyola ve de perdre 4-1 al camp de l'Ebro, bastant sorprenent, la veritat, un resultat bastant abultat. On el Lleida va guanyar Cerdany... 0-1. Correcte. I va perdre a la Copa RFF fa les penes. Però bueno, sí. Igual això millor no comentar-ho. Tu, Pol, no sé si has pogut veure algun partit del Cerdanyola. No, però, home, si durant la temporada ho has guanyat tot, no crec que al teu camp esperar alguna cosa, esperar que et fas força, com jugar, i serà un partit, home, segur que és super, molt, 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 molt difícil.
Perquè, home, és que els anys de temporada, a veure, que tampoc acaba de començar, però 5 partits a casa, 5 victòries, és perquè és un camp molt difícil, un rival molt difícil, molt rocós, i que, bueno, un partit molt complicat, que jo potser me l'espero una mica com va ser potser el de Formentera. Amb gols, bueno, dinamisme... Camp de gespa artificial, no? Bueno, és lo de sempre, sí. Però al final Gabri, a diferència de Molo, encara que sigui amb camp de gespa artificial, aposta per un joc de futbol combinatiu, no? I no com feia Molo, que per cert l'han destituït de l'Àguilas, sol estava en punt com de playoff, bastant sorprenent. No m'agrada, al final... A veure, com a jugador va ser molt i li desitjo el millor, però entrenador, per el que vaig veure al camp d'esports, no és. Bueno, el títol el té, però no serveix. No, sí, però és bastant sorprenent perquè no anava malament, no, l'equip. Però bueno, no cal parlar de Molo, no? que no està en Lleida. Ara ja no està aquí. No, però bueno, comparava, no? Perquè quasi tots els partits de l'any passat... Era, doncs, vinga, si mig la tirava el Raúl la baixa i a veure què se pot treure d'allí amb una segona jugada, amb un rebot. I en canvi aquest any, doncs, Gabri intenta sortir amb la pilota, no? Bueno, és un joc de futbol diferent i que personalment a mi m'agrada més. Sí, bé, i a sobre, a Molo, si el joc que l'any passat va oferir li donés resultats, però ja es va veure que ni això, baixant de categoria, tot i que ens va ficar una pel mig, bueno... però bueno, sí, jo, a mi m'agrada més el joc de Gabri, però davant de tot, sí, vull que jugui bé el meu equip, però vull que guanyi. És així. Està clar, sí, sí. I tu... Anem a per la porra ja o què? No sé. No, les comentem després, va, les comentem després. Vinga, va, doncs les comentem després. Lo que... El que m'ha sorprès, mirant una mica el tema de l'equip del Cerdanyola, és que tenen jugadors, no amb experiència, no, jugadors que tiren ja cap a la mitjana edat, perquè vam parlar al podcast d'aquest dimarts, que de fet encara el podeu escoltar, i parlàvem de que el seu central té 39 anys i és el màxim golejador del club, de l'equip. 4 gols. Amb 4 gols. Bastant sorprenent, no? Home, sí, és un central César Soriano. Que... Sí. Demà arriba allí, arriba amb el taca-taca i se posa a jugar. Un central que amb l'edat que té marqui gols, ja diu molt, jo crec que sí. Més clar, però també, al final... també diu molt, jo també sense veure, igual he vist un partit del Cerdanyola o cap, de reull, diu molt de l'estil de joc que tenen que tindre, no? Penjar pilotes, joc... pilotes aturades, després li preguntarem al seu entrenador, no? Però, bueno, però resultats suposo que serà en el cap. Sí, resultats, evidentment. Sí, crec a més, que... ho tenim molt clar perquè com hem comentat, porten molts anys amb aquest projecte. Vull dir... Estan en zona de playoff, sí. Bueno, Pol, anem a sortir ara una mica més del tema esportiu i toca parlar sobre què prefereixes primer, tema conveni, tema ajuntament o tema Luis Pereira? Tu decideixes. El que vulguis. Doncs toquem primer llavors el tema d'Ajuntament perquè va ser, bueno, va ser dimecres pel matí i tema Pereira va ser dimecres per la nit. Bé, un petit resum, que ja els ho he fet a la introducció, però ara com que s'estan sumant més persones que donem les gràcies amb aquest streaming, doncs t'ho explico ràpid. Ja saps, tota la polèmica, no? Això ja ho sabeu tots, la polèmica que ha hagut entre Ajuntament i Lleida Esportiu del tema del conveni del camp d'esports. I doncs dimecres pel matí l'alcalde de Lleida, Miquel Pueyo, sortia a la paeria dient que, amb frase textual, ja n'hi ha prou, donen 10 dies hàbils al club per a presentar al·legacions i de no ser així, doncs faran un ple per tal de rescindir el contracte, el conveni del camp d'esports. Com ho veus, aquesta pressió política, Pol? S'havia de fer abans? No s'havia de fer? No, o sigui, al final és una més. Ja es va parlar fa dies de si rescindrien el contracte del camp d'esports. Bueno, es veia que el Lleida a veure si es posava amb les piles, va regar la gespa, però... Van posar papers als lavabos. Però, bueno, al final, jo ho entenc. Estan cansats, donen dies per a que a veure si el Lleida ja s'afanya i espero que no acabi amb res. Però és que amb el pas que anem, tot pot ser.
si no acabe, si els Esteve segueixen al club, no aguantarem, no s'aguantarà aquesta situació. No sé com acabarà, espero que acabi el millor possible, però amb el pas que anem, bé no pot acabar. Doncs jo crec que això s'hauria d'haver fet abans, la veritat, perquè al final s'ha de fer pressió, joder, perquè les coses no s'estan fent bé. Està havent una deixadesa total i crec que l'afició, bueno, més o menys està apretant, sí, este, almenys per xarxes socials, alguna, bueno, algun intent de manifestació s'ha fet. Els periodistes també estan apretant. Ah, això no ve ara. Els periodistes, sobretot Diari Segre, està apretant molt. I doncs ara arriba el torn dels polítics, que també, a veure si entre tots aconseguim que els germans Esteve doncs deixin la propietat del club, cosa que veig difícil. Llavors, Pol, tu com ho valores? Valores bé? Clar, tu m'has dit ara que no t'agradaria. Òbviament, a mi tampoc m'agradaria quedar-me sense camp, però clar. A qui li agrada que li traguin el camp al teu equip? Que te trenguin la cara, sí, la casa. Segre també va anunciar que llavors aquesta temporada, si s'acabés aquest conveni, sí que es podria jugar en un altre camp de la ciutat, amb 12 crec que va dir Miquel Puello, però ja per la temporada vinent no es podria jugar amb cap camp de la província, ja que entre una normativa de que la localitat mínima ha de ser de 3.000 localitats, de 3.000 seients. Llavors amb cap camp de la província es dona aquesta circumstància. Bueno, al camp d'esports, però... Al camp d'esports, clar, sí, al camp d'esports. Preocupant. És que això és un problema molt greu de que de cara a aquesta temporada, si ens quedem sense camp d'esports, que vale, sí que puguem jugar, però de cara a la vinent, si el club encara segueix, que no tinguem camp per jugar. Joder. O sigui, això és molt greu, però és greu i encara més greu la gestió que han fet, no? I això és la conseqüència de la gestió que fan anys que porten fent els Esteve. I això tenia que passar, ha passat. Que no volen vendre el club? Bueno, doncs acabarà desapareixent o el que hagi de passar. I si volen... Igual ells acaben en un altre lloc, no? Bueno, els germans Esteve acabaran en un altre lloc. O no. O no. I si... Estan ben assessorats. I si volen treure's, i si no volen més problemes, que regalin el club, ni que sigui, perquè almenys si Luis Pereira, per exemple, no es fuma, s'acaba fent no sé què, i t'assegura que paga els deutes, endavant, tots contents, i els Esteve, pues, un problema menys també, no? Pol, Luis Pereira es fum, anem al tema, va. Escoltant l'entrevista que li van fer dimecres, Luis Pereira es fum... És que... Escoltant-la, no, però portem molts dies sense saber res, sense que es reuneixin. Llavors, estic començant a creure que no faran cap moviment. Què és fum? Si contesto literalment, si és fum o no, no. Pues, és que no és fum. Jo, sincerament, la meva opinió, és que no és fum. Jo el veig totalment predisposat a escoltar-lo, que es va reunir doncs, amb empresaris de Lleida, amb inversors... Jo no crec que sigui fum. Una altra cosa és que es faci. Això sí que ho veig més difícil. Perquè els germans Esteve no crec que ho deixin gratis. Jo això no ho veig. És una cosa que a dia d'avui, a hores d'ara, jo ho veig molt complicat. Però escoltant-lo, jo crec que sí que està bé predisposat, la veritat. Sí, Luis Pereira sí, clar, sense pagar, perquè ha de pagar el deute ja de... X milions, perquè no sabem ja ni què és, perquè cadascú diu el que sigui, però els Esteve... Una altra cosa, això, aquí vull anar. 7 milions no són de deute, són molt menys. Jo crec que és menys, perquè 7 milions... Perquè quan li van preguntar, i va dir, té més agenda, que segurament se pot anar pagant a plaços, però bueno, té més agenda, que són 1,6, crec, Royal Verd, que serien 700.000, però clar, quan pagues Royal Verd, l'Ajuntament, en plan, quan pagues Hisenda, l'Ajuntament ha de donar les subvencions de la gespa. Llavors ja t'ahorres. I no va dir cap més. Bueno, va dir els jugadors. I a més va dir que si lo de Hisenda, que es podia pagar meitat i meitat durant 2 anys o durant correcte, X anys es podien anar pagant, sí. Crec que fan, crec que estan fent, la tàctica que estan fent, doncs... Posar pressió. Correcte. Inflar les dades per a posar pressió. Que ja ho veig bé, Però, de moment no està fent efecte, jo vull dir. No, jo és que veig difícil que... Sí, a veure,
És que jo em fico a la pell dels Esteve i al final, clar, no vols regalar el club, però és que t'evites molts problemes i és el que has de fer. És a dir, no, estan, com has dit tu, estan molt ben assessorats, llavors no crec que acabin on voldríem tots. Però ui, jo... És que, clar, si Luis Pereira està predisposat, això s'ha de fer. S'ha de fer pel bé del club, pel bé de l'afició, pel bé del Lleida Esportiu, perquè però, és que no podem seguir així. També hem de deixar clar, en plan, que Luis Pereira, si ve aquí, és per fer negoci. I tampoc, a part de pagar el deute, que posarem 5-4 milions, va, sent generosos, a sobre li ha de pagar el Germans Esteve amb la gestió que està fent. I a més, ja ho va dir, està predisposada a perdre diners, però és que ho faria. Els però, primers clar, anys no guanyaria res perquè... Perdrà diners per després recuperar-los, eh? Hombre, bueno, això a priori... Ha jugat una temporada al 80, és de Vigo i viu a Sisa. A mi que no me digui que és del Lleida Esportiu. Si ve aquí, és per fer negoci. Clar, perquè també té molts negocis a Lleida, ja va comentar. Al final, els primers anys perdria molts diners, ja ho va dir, que també està disposat a perdre diners, que després és que els recuperaria, els costaria molt perquè o el Lleida estigués en una categoria superior o en la categoria que estem, amb el deute que tenim, costarà molt recuperar els diners que perdria pagant tot el que deu el club. Llavors, per fer negoci, sí, clar, tu no vols comprar un club només per començar a perdre diners, però que costaria recuperar la inversió que tu fas en un club de quarta divisió, amb els deutes que té, amb la massa social que té. Vull dir, al principi és molt, molt arriscat fer-ho i després ja tu t'esperes que ho recuperaràs, però pots tardar bastants anys. Per cert, també va confirmar que no s'ha reunit amb Xavi Batalla perquè s'havia parlat de que a veure si estava interessat o no. Ell està totalment centrat en el seu projecte, amb el Club Esportiu Atlètic Lleida, primera catalana. Per cert, 700 persones, avui el Ramon Farrús. Esperem que no ens passi. Tenim per aquí ja a un invitat especial, no, la següent. Mai havíem parlat amb un entrenador i és que tenim l'honor de parlar amb Toni Carrillo, l'entrenador del Cerdanyola, que ni més ni menys porta 13 temporades entrenant al club. Què tal, Toni? Bona nit. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Hola, què tal? Bona nit. No sé si t'esperaves entrar a Twitch a parlar del Lleida Cerdanyola amb uns nois de 14 anys. O sigui, bastant... Bueno, no m'ho esperava, però bueno, em sembla molt bé, em sembla perfecte. A més, ho sento i, jolín, que madurez, no? Molt bé. La veritat és que molt bé i molt content d'estar amb vosaltres. Cap problema, al contrari. Doncs moltíssimes gràcies, estarem 10, sí, aproximadament 10 minuts, a veure què respons, Toni. Pol, va, te deixo l'honor de tirar la primera pregunta. Mira, comencem amb la primera. Com hem comentat, portes 13 anys sent entrenador del Cerdanyola. És una cosa que no es veu molt sovint, no? Tants entrenador i tants anys en un mateix club. Per què tantes temporades al Cerdanyola? Bueno, a més, aquesta és la 14a, eh? O sigui que ja tenim un mes. Bueno, vaig començar quan l'equip... Jo, de tota la meva vida, soc del Júpiter, del Club Esportiu Júpiter, de tota la vida, de fa molts anys. Amb la temporada 2000-2001 vaig agafar el Júpiter a tercera divisió i, bueno, des de petitet soc de la zona de Sant Martí de Barcelona, del barri, i, bueno... Quan em va trucar el Felipe López, que era el president, l'equip estava a primera regional. Jo havia entrenat al Júpiter a tercera divisió diverses temporades... també vaig estar a l'Horta, al Montcada, bueno, i quan em van trucar per un projecte molt ambiciós, doncs, bueno, al principi ho vaig veure una mica sobtat, no? Però, bueno, la veritat és que vaig arribar allà, el primer any vam posar ja a lo que és l'antiga preferent, vale? I després l'any següent, no, els dos anys següents, quan va haver-hi la reestructuració de la primera catalana, doncs vam pujar a primera catalana. I al final, doncs, en dos anys més vam pujar a tercera. Jo me'n recordo que quan vaig arribar, el president el que volia era... Bueno, fer un club aquí al Vallès, a Cerdanyola, que havien fet la fusió de 5 equips, volien doncs fer un equip a la primera catalana, que crec ells havien jugat sempre a primera regional, o que seria ara la segona catalana, més o menys, eh? Vale, el canvi. I bueno, vaig començar, no ho veia molt clar al principi, perquè no estava acostumat a entrenar aquestes categories, però bueno, va començar molt bé, va anar molt bé, i després hem estat 8 anys a tercera divisió, i bueno, i l'any passat va ser doncs una mica... l'èxtasis de l'equip, no? Pujant a segona B. Bueno, al final és una comunió entre dues persones. Jo sempre penso que, i dic, que quan un entrenador el deixen treballar,
o hi ha un president que sap una miqueta del que és la piloteta, que moltes vegades els presidents no, doncs, tenen molt bona fe i ja intenten generar diners perquè els clubs vagin bé, però quan opinen o quan es deixen influenciar per gent sempre del voltant que opinen, doncs fan que a vegades les coses no surtin com tenen que sortir. En aquest cas, amb el meu president, doncs, és un codo a codo, és un colze a colze, els dos junts. Jo porto tota la parcel·la esportiva, tant com a entrenador com com a director esportiu del primer equip, perquè ho porto sempre tot, i entre els dos ens ho maneguem, i bueno, ha hagut una bona comunió, ens hem entès molt bé, i jo no he tingut cap sensació de poder marxar perquè ens sento valorat, ens sento a gust, i bueno, ara estem, segurament no, estem en el millor moment de la nostra, d'aquesta relació de tants anys. Doncs sí, perquè l'equip està en zona de play-off, a 2 punts del líder. Hosti, bastant sorprenent, no? Sou un equip bastant... O sigui, sou un equip nou ascendit. No sé quin és l'objectiu per a aquesta temporada. Bueno, som un equip nou ascendit, amb un pressupost molt petit. Nosaltres entrenem per les tardes perquè treballem tots, la majoria dels jugadors, alguns estudien. Sempre pot haver-hi un o dos que es pugui dedicar una mica, no?, al futbol, perquè són joves i tal, però en general el 80% de la plantilla treballa, el cos tècnic sencer treballa i, bueno, l'objectiu era, doncs, amb un pressupost més amb números de tercera que no de segona B o de segona ref, com vulguem dir-li ara, doncs, bueno, doncs, era disfrutar de lo que és la categoria. Per nosaltres l'ascens l'any passat ja va ser algú increïble perquè els nostres pressupostos o els nostres objectius sempre a tercera eren, doncs, bueno, assentants a la categoria, estar sempre en una situació mitjana, que és el que vam assolir, no? Després de 8 anys estàvem ben assentats a la categoria, sense patir molt. Però, bueno, aquest ascens ens ha fet, doncs, bueno, disfrutar com estem disfrutant de bojos, com a bojos d'aquesta categoria. Bueno, quan comences amb una categoria nova, que no saps si és la segona B, una miqueta pitjor o una categoria millor que la tercera, perquè aquesta és l'estructuració, doncs no sabíem per on anàvem, home, teníem una mica, no de por, però sí de respecte als rivals, no? És veritat que el que estem veient és que hi ha moltíssima igualtat, ¿vale? I, bueno, la veritat és que estem molt contents i el nostre objectiu, per damunt de tot, és salvar la categoria, que encara que ara anem on estem, sabem que tot està molt igualat i que baixant 5 o 6 equips serà encara molt, molt, molt difícil. Però, clar, hem començat, doncs, sobretot a casa, molt brillants i, bueno, la veritat és que estem gaudint moltíssim del que estem fent, dels viatges que estem fent, de tot. Estem gaudint molt, ens sentim dintre de les nostres feines i tal, ens sentim molt professionals i estem que és el que s'ha de fer amb el futbol, no? Gaudir. La veritat és que ho estem passant molt bé. Mira, aquí el robaré al xat, ens diu: gran Toni Carrillo, son germà Miqui, també porta molts anys al Castelldefels entrenant. Deu viure de família això d'estar tants anys. Sí, bueno, i a més va estar també 9 anys a la Muntanyesa, amb aquell, vosaltres encara, quasi jo crec que no vau néixer quan la Muntanyesa va jugar el playoff històric contra el Sestao, un playoff que va omplir el camp de Nou Barris amb 4.000 persones i que va ser transmès per Barcelona Televisió i jo vaig fer de... Me recordo de comentarista en aquell partit, no? Bueno, ell va estar 9 anys allà i, bueno, nosaltres, ja dic, som sortits del Júpiter com a jugadors, com a entrenadors i després, doncs, bueno, cadascú ha fet la seva vida i tal, però sí que ara ell porta ja la 7a temporada al Castelldefels i, bueno, la veritat és que sí, ens agraden els... El que tenim és que ens involucrem molt amb els clubs on estem, no? Quan estem allà, doncs, ens agrada gaudir també de la base, del futbol base, ens agrada veure partits, bueno, som d'aquest perfil, no? A vegades no saps si és millor o pitjor, però, bueno, cadascú fa el que creu convenient i en aquest sentit, doncs, bueno, sempre conèixer els clubs on estàs i intentar, que la gent vegi que l'entrenador del primer equip és proper a la base, doncs jo crec que això també va molt bé. Quina diferència, Pol, en canviar el Lleida Esportiu, perquè... Sí, sí, sí. Doneu-vos. Següent pregunta. Per quin estil de joc aposteu? És a dir, teniu algun... Bueno, per quin estil de joc aposteu? I també, si ens pots parlar d'algun jugador que destaqui sobre algun altre, algun que puguem observar de més a prop. Bueno, nosaltres ara fa 7 anys que estem a aquest Camp Nou de Fontetes, que és un camp de 160, que no és molt gran. No és tampoc molt petit, però és normalet, ¿vale? Però veníem d'un altre camp, que era una bogeria, perquè era un camp de 94 per 55. ¿Vale? Un camp molt petit. I, bueno, en aquells camps és molt difícil baixar la pilota i jugar. Llavors, bueno, sempre vam apostar per un estil molt vertical, d'acord? De segones jugades, d'arribar a dalt, de treure-li molt de profit a la pilota aturada, ¿vale? El joc d'estratègia. Per què? Perquè la pilota sempre estava moltes vegades fora de l'àrea, amb els saques de banda, amb corners, amb faltes laterals. Això ho hem treballat molt. Sí que és veritat que quan hem arribat a Fontetes hem variat una mica més, l'equip ja comença, doncs, a tenir més la pilota, però sóc un entrenador que no li agrada molt córrer riscos a darrere. Crec que en aquestes categories
i amb categories més baixes hi ha molta gent que li agrada jugar com el gran Barça de Guardiola, no? I està clar que per jugar d'aquesta manera has de tenir els jugadors ideals per jugar així, no? Llavors nosaltres el que fem és adaptar-nos a les dimensions que tenim, adaptar-nos als jugadors que tenim, i som un equip, bueno, que ens agrada ser verticals, que això no vol dir que juguis per dalt, pots jugar per baix, arribar de la millor manera a porteria, perquè al final el futbol el que mana són els gols, no? Per tant, doncs, ens agrada molt això i, bueno, l'estratègia també és una de les coses que ens agrada molt i ha sigut un cartell que sempre hem tingut, no? Que la forma de jugar a casa, doncs, ens fa que som forts i que és difícil per arribar a defendre aquest tipus de joc, però ens agrada també tenir la pilota, perquè quan anem fora de casa, moltes vegades fer atacs llargs en pilota fa que el rival tampoc es trobi còmode, no? Jo sempre crec que l'estil va una mica en funció de on estiguis, de les necessitats que necessitis i sobretot dels jugadors que puguis tindre i de les dimensions que tinguis. Però, bueno, el meu estil és més bé un estil molt més vertical, d'arribar, doncs, amb criteri, amb criteri a dalt. A vegades si hem d'arribar amb 10 o 12 tocs o si hem d'arribar amb 4, el que faci falta, però al final és córrer pocs riscos defensius i la pilota, com sempre dic jo, perdre-la a 60 o 70 metres de porteria, que llavors serà molt més difícil que el rival arribi ràpid a porteria contrària, no? Cadascú té el seu estil i jo respecto a tothom, però aquestes categories has de ser molt... has d'anar per feina i crec que nosaltres en aquest sentit hem de ser eficaços, defensar bé, porteria a 0 si pot ser i després, doncs, bueno, intentar, doncs, amb el nostre joc generar perill, però clar, per a gusto los colores, no? Com diuen, no? I cadascú... jo respecto a tothom, hi ha molts estils, però penso que els entrenadors hem d'adaptar a lo que tenim. Algo que ens ha xocat bastant és que mirant el Cerdanyola, el seu màxim golejador és un central de 39 anys. Sí. Hosti, això sobte, no?, també, perquè... Bueno, el Dani Martí és el capità de l'equip, sí. Un noi que havia jugat ja, ha jugat a segona divisió B quan estava a Sant Andreu, també va jugar al Conquense, va estar al Cornellà... Bueno, és un noi que és un exemple. Amb nosaltres va vindre fa 5 anys i la veritat és que és un professional. Ja el veus en 39 anys, com es cuida, com entrena, arriba el primer, se'n va l'últim. Bueno, és un tio que a més és guardi urbano, o sigui que es treballa a Barcelona, o sigui que és un tio que la veritat és que és un exemple. Després que és un jugador com la copa d'un pi, no? És un nano que és fantàstic i si el veus està quasi físicament millor ara que fa 5 o 6 anys. Bueno, ja dic, això també és perquè l'estratègia funciona molt, ¿vale? I els gols que ha fet ell, la majoria són, doncs, de jugades d'estratègia, no? I a davant tenim jugadors, com pot ser Cerveti o com pot ser el Hagi, em comentàveu que destaqués algun. Bueno, jo crec que aquest Cerdanyola o els meus Cerdanyoles destaquen una mica pel bloc, no? Però sí que tenim davanters com el Hagi, que és un jugador de 1,96 m, que sí que bueno, està visquent una segona joventut en 30 anys, té un nivell molt alt, i crec que amb aquell hi ha el Pablo Cerveti, un jugador uruguaià que vam portar, doncs, de l'Uruguai fa 3 anys, que el vam fer els papers per poder jugar, i la veritat és que està sent una mica la sensació amb aquests últims anys. Són jugadors per nosaltres referents, però diguem-ne que el jugador una mica, doncs, emblemàtic, no? per com és, per l'edat que té, perquè és el capità, doncs, és el Dani Martí, que em porta 4 gols. Sí. Hosti. Doncs ja que estem parlant amb tu, que ets també director esportiu, ens has comentat... Bueno, ho porto tot, sí. Digue'm, ho portes tot. Jolín. Aquí a Lleida, la veritat és que aquesta temporada s'ha canviat tot el bloc. La veritat, de l'equip, sols han quedat 2-3 jugadors, 4, els de la casa. M'agradaria preguntar-te si el Cerdanyola també ha passat el mateix o s'ha mantingut el bloc de l'any passat, com ho has dit? Bueno, nosaltres aquest any, el que és l'11 i titular, pràcticament és el mantenir, hem volgut renovar-lo, ¿vale? O sigui, de l'any passat en tenim 13 jugadors, 9 o 10 titulars de l'any passat continuen, i després ens hem volgut reforçar, doncs hem fet 7 o 8 incorporacions, perquè també tenim el juvenil a divisió d'honor i també hem donat oportunitat a un parell de jugadors perquè estiguin, perquè crec que tenen nivell per estar. Bueno, el que hem buscat és el millor de tercera, no? Al final nosaltres no tenim un pressupost per poder fitxar jugadors de segona B perquè econòmicament no ens arriba, però sí que, bueno, jugadors com Marcel Serramitja, que el Sant Andreu va estar l'any passat, doncs, molt bé, o Kilian Durant, que també va estar al Sant Andreu a l'esquerra, també força bo, Juan Carlos Oliver de la Grama, o sigui, hem fitxat jugadors que l'any passat van ser dels millors que hi havia a tercera. Llavors, bueno, amb el tema, doncs, que jugaven una categoria més, doncs els jugadors s'han motivat i, bueno, i també com Albert Ruiz, el Granollers, ja dic, jugadors que ara van destacant, els hem fitxat i sí que ens hem reforçat amb un gran porter com és l'Isaac Becerra, ¿vale? Que és un porter, doncs, que fa l'any 2015 va ser el trofeig Zamora de la Liga Smartbank, jugant amb el Girona. He dit jo que me sonava bé. Sí, Girona, Valladolid, Córdoba, Carrer Madrid-Castilla, Espanyol B, estem parlant d'un porter que ha volgut tornar a Catalunya perquè és de Santa Coloma de Gramenet i que, bueno, vol afincar-se allà aquí i amb 33 anys, doncs, bueno, la veritat és que ha sigut un fitxatge que ens ha caigut del cel
i crec que és un jugador que ens dona molt, no? Perquè a la porteria, doncs, la veritat, estem molt contents amb ell i la veritat és que és l'únic jugador una mica professional, entre cometes, que tenim, no? I ja dic, aquesta ha sigut la línia. En tenir els que van donar molt la cara l'any passat, la van donar tots, no? Però al final mantenir els jugadors experimentats o jugadors que portaven experiència a tercera divisió i que per ells alguns no havien jugat a segona B i pel caràcter que tenen i la forma de ser, doncs, els hi motivava molt. Ja dic, i després, doncs, amb pinzellades, amb 6, 7, 8 jugadors que ens puguin donar aquest punt de ser millors i llavors tenir un 15, 16 titular que si tenim alguna lesió, doncs, la puguem tapar i seguir competint de la mateixa manera. Sobre el partit, com l'heu preparat i com veieu també què espero del Lleida Esportiu? Bueno, la veritat que el Lleida és un molt bon equip. Té jugadors molt, molt interessants. Sabem, com veu, dieu vosaltres, jugadors que queden de l'any passat alguns, com Joanet i companyia, no? Que són jugadors que ja estaven. Però, bueno, el tema de Quim Araujo al mig del camp, l'experiència que en té aquest jugador, que el coneixem molt perquè va sortir d'aquella muntanyesa que us he parlat abans, que portava el meu germà en el seu moment i que va sortir una mica d'allà i que tenim una bona amistat amb ell, però és un equip al Lleida, jugadors com el Roger Figueres, que coneixo molt bé de la Pobla, com el Neskens, també coneixem del Prat i del Sant Boià, són jugadors que coneixem. Sí que és veritat que veiem que el Lleida anys anterior ha tingut jugadors a lo millor de més, no de més categoria, vol dir que han jugat més anys a la segona clar, B, més a la experiència. Segona A, no? Estem parlant d'un equip que, clar, que és veritat que el canvi de nom pel motiu que ja sabem tots de fa uns anys, però que és un equip que ha jugat a primera divisió i a segona divisió molts anys. Estem parlant d'una entitat doncs, que no té res a veure amb nosaltres. Estem parlant d'una entitat professional, una entitat que sempre ha sigut de les millors d'aquí de Catalunya. I, bueno, la veritat és que al final doncs, bueno, sabem que és un bon equip, que té bons jugadors i que dalt amb Bakayoko, amb gent com Moja, com Joanet, que són ràpids, que són bé, amb David López, que el coneixen també molt bé, de Vilafranca i d'Horta i de diversos equips que ha estat. Bueno, és una barreja de jugadors amb més experiència a segona B i alguns bons de tercera, com jo comentava abans, que fèiem nosaltres, però és que ara van sortir 5 partits, han guanyat 3 i la veritat és que a mi em sembla un dels equips bons d'aquesta categoria, sobretot a nivell de jugadors i, bueno, amb el míster, amb el Gabri, amb la Sierra Izaguirre, que també el coneixo de quan estava a Escó i tal, que està al cos tècnic. Bueno, la veritat és que crec que és un equip doncs, molt poderós amb aquesta categoria. Joder, Pol, quants complidos, eh? Al final sortirem aquí i sortirem contents. Parlant del Cerdanyola també, després d'aquest ascens, me'n recordo perquè vaig veure el partit contra el Sant Andreu, podria ser, de l'ascens. Sí. Va haver una invasió de camp, no?, per dir-ho així. Com es viu el futbol al municipi? Bueno, Cerdanyola, diguem-ne que és un municipi que està a 10-12 quilòmetres de Barcelona, i li costa enganxar una mica l'afició. Tingues en compte que hi ha molta gent de Barcelona que s'ha anat a viure a Cerdanyola, llavors no és molt futbolera, vale? Però sí que en aquests últims anys, doncs, bueno, el dia del Sant Andreu ja es va veure i ara aquest any a casa, doncs, sent un camp no molt gran, vale? Perquè no és un camp molt gran, però comença a venir gent, que aquell camp, quan poses 500 o 600 persones al camp, és tot ple, no? Sí. I els últims partits hem posat 600, 700 persones, i va ambient, bueno, és un camp que és molt acollidor, vale? Molt recollit i, bueno, té ambient de futbol, no? Bueno, el que volem nosaltres és, el dia del Sant Andreu va ser l'hòstia, no? Perquè va haver-hi una mica més de gent i va ser molt xulo, ja també perquè jugaves amb un rival de molta entitat també com el Sant Andreu. La veritat és que va ser un somni, ja el somni va ser el partit anterior que la pròrroga amb el camp del Girona, al minut 112 o 113 perdíem 1-0, 1-0 va ser, sí, o 2-1, perdona, i vam remuntar, i vam guanyar 2-3 amb 10 jugadors. Bueno, allò va ser èpic i jo crec que va ser la clau de l'ascens, no? Amb gent que va anar allà de Cerdanyola. Bueno, s'ha transformat una mica i sí que comencen a venir ara molta gent al camp i comencen a estar ja doncs, una mica implicats amb el club. La categoria per nosaltres és brutal, vale? Però bueno, la veritat és que estem contents de que la gent estigui ja mentalitzant que han de vindre, animen, i bueno, la veritat és que l'últim dia que vam guanyar el Terol 3-0, doncs, ens van fer sortir del vestidor, no? Cosa que nunca s'havia vist, mai s'havia vist allà a Cerdanyola. Bueno, l'afició no té res a veure com un club com Lleida, com una ciutat com Lleida, que és diferent, a pesar que sé que ara no va molta gent al futbol, però estem parlant d'una cosa molt diferent, no té res a veure, és un club petit, i el municipi o la ciutat a poc a poc s'està donant de l'equip, vol estar a prop i bueno, això ens agrada perquè que ens animin i que estiguin amb nosaltres també fa molt per intentar guanyar partits.
Suposo que ja saps tot el que està passant últimament al Lleida Esportiu. Com veieu la situació des de fora de Lleida? Bueno, a mi, jo porto molts anys al món del futbol i no m'agrada sempre parlar, no és fàcil parlar perquè no coneixes les interioritats dels clubs, no? Bueno, per el que surt a la premsa i per el que diuen, no, tampoc em vull pronunciar molt. El que sí que puc dir és que és una llàstima que un club com una entitat com aquesta, doncs, o una ciutat com Lleida, doncs, no tingui un equip, doncs, potser, doncs, o sanejat perfectament, perquè tampoc sé molt com va, i sí que estigui ja amb el futbol professional. Crec que Lleida, com a mínim, aquesta reestructuració ha d'estar de primera ref cap amunt, no? Però tampoc coneix una mica com va tot i home, vas veient equips, el que va passar amb el Reus fa uns anys, et fa una mica de pena, no? Perquè són equips que han lluitat molt i que han estat molt bé per... I jo, per exemple, que jo crec que el futbol català, a la Lliga, al futbol professional, jo crec que estem necessitats. Veiem comunitats com Madrid, que tenen 5 o 6 equips a primera, segona divisió, i nosaltres deixes el Barça, l'Espanyol, millor ara el Girona, i para de comptar, no tenim res més. Llavors jo crec que tenim ciutats importants, com pot ser Tarragona o Lleida, que han de tenir equips al futbol professional. Jo crec que el mateix Sabadell, equips grans importants, jo crec que hem de recuperar això. Per tant, quan veus equips que potser no estan passant bé a nivell econòmic o tenen problemes, doncs et sap greu, perquè jo crec que el nostre futbol s'ha de potenciar, perquè és un dels més importants de tot el país, i per tant, doncs, bueno, des de fora ja dic, la sensació és que es veuen coses que no estan bé, però tampoc puc opinar més, perquè jo sempre dic el mateix, si no estàs dintre, parlar per parlar no ve a cuento. Ja per acabar l'entrevista, tu que coneixes bé aquesta categoria, bueno, bàsicament estàs a dins, quins són els teus favorits per pujar? Bueno, jo diria que per sobre de tots el Numancia és l'equip que crec que ha fet, doncs, o que ha fet l'equip més per pujar. Pensem que aquest any, aquest equip fa 2 anys, estava jugant a la Liga Smartbank. Llavors va baixar el que era la segona B i l'any passat es va quedar amb el tall, no? Com li va passar al Lleida, no? Es queda amb el tall i et quedes a la segona ref, no? Clar, passes d'estar a segona A en 2 anys a baixar 2 categories, perquè és la realitat, no? Jo crec que el Numancia, a veure, el dia que vam anar allà, a part que el camp és una passada, perquè ja no per lo gran que és, sinó per lo maco que és, per lo ben construït que està, i sobretot per lo que la gent d'allà, no? Que estem parlant d'una ciutat de 30-35.000 habitants, que és una capital de província, jo crec que la més petita de juntament amb Terol, de les més petites que hi ha a tota Espanya, no? Doncs, bueno, veig que aquest equip per mi ha de ser el favorit. Crec que té un pressupost molt important i ha d'estar dalt. A partir d'aquí, home, jo crec que un filial com l'Espanyol hauria d'estar molt a prop també. Després, bueno, a mi hi ha equips que m'agraden, com pot ser la Penya Deportiva Santa Eulària, que és un equip interessant, l'Ibiza també, jo crec que el Lleida, si solucionés problemes amb l'equip que té, podria estar dalt, però ja dic, jo crec que per sobre de tots, jo crec que aquí coincidirem quasi tots, no? Que el Numancia, sí, jo també estic bastant d'acord amb tu. Del grup. Doncs moltíssimes gràcies, Toni, molta sort per el que resta de temporada, bueno, a partir de dilluns, i bé, moltes gràcies per estar amb nosaltres, i també a la cap de premsa del Cerdanyola, perquè hi ha cosa molta més. Diferència amb el club Lleida Esportiu. Bueno, jo això no ho sé, però la Mireia és una gran professional i bueno, content d'estar amb vosaltres i a més, us dic, us veig un futur, escolta, us veig radiant gols i fem moltes programes gràcies, a tipo El Larguero i companyia, eh? M'he quedat una mica sorprès, i a la vegada molt content i molt agraït. Moltes gràcies, Toni. Bona nit. Molt bé, que vagi molt bé. Bona nit. Nosaltres, Pol, continuem aquí. És torn d'anar a per la porra del Cerdanyola Lleida. Després farem aquest joc juntament amb els nostres espectadors del Tier Maker i també amb el David Terès, que finalment sí que es podrà passar per aquí, pel Twitch de la Cova, per Pols Nord. Pol, anem a per les porres. Doncs vinga, el Xus ha dit 1-1, l'Albert Carbo 1-3, el Robert 3-1, el Juanal 1-1, el Terès 1-1, jo dic 2-3 i tu, Pol, 1-3. Jo dic 1-3 perquè, joder, necessitem guanyar i vinc amb confiança. Després de guanyar l'altre dia el camp d'esports... Mira, vinga, algunes sí, porres de Pixar 1-1, el Tito 64 1-3. Bé, home, me va sorprendre el Robert 3-1, la veritat. 3-1, no, home, no, demà s'ha de guanyar. Pol, anem a repassar ràpidament els partits de demà, perquè tota la jornada jugué demà, i després sí, anirem a l'esperat Tiermaker.
Abans de que ens Ahir. contis els partits de la jornada, comento que ens continuen arribant porres. Tenim l'Omar que ens diu 0-2 i tenim el Mixo que no està tan positiu que diu 2-1. Vinga, ja els tinc per aquí, vol. Vinga. Penya Deportiva Teruel a les 11:30, Prat contra Badalona a les 12, Numancia Europa a les 12, Brea Andratx a les 12, Huesca B contra Ibiza Islas Pitiusas a les 12, Egea Tarazona a les 12, Formentera Espanyol B a les 12, Terrassa Ebro a les 5 i Cerdanyola Lleida Esportiu a les 5. Doncs jornada de diumenge d'aquesta segona ref grup 3, ara Pol, és torn de presentar al David Terès, que finalment sí que ens està acompanyant des de Rubí, no? Bona nit, nois. Sí, sí, bona nit. Bona nit. Vaya forma més accidentada d'entrar al Twitch, ja, tios. Que algo en tenen, jo que me tenia que estrenar aquí tot guai i no sé per què tenim informàtica a la cova, perquè quan fallen aquestes coses no te les arregla. Bueno, l'important és que estiguis aquí. David, ràpidament, per fer una mica de repassada, tu creus que lo de Pereira és fum? Jo tinc que el dubte. Tinc el dubte, o sigui, m'agradaria pensar que no, però veient la entrevista que vau fer l'altre dia, que no és que seran esperpeteneres, però tampoc no deia les coses molt clares, veient que ara està en aquell punt de, bueno, si me portes la documentació, perquè és el que em fa falta, tal qual, vas traient un milió de darrere d'un altre, me dona la sensació de que no ho tinc clar, no ho tinc clar, tampoc vull dir, no, aquest tio passarà olímpicament, perquè no ho sé. Però les últimes notícies, així com les primeres vegades veia que hi havia l'interès i tal, aquestes últimes ja no m'ha fet la bona espina. Jo crec que es quedarà tot en fum i una altra vegada més veurem que no va bon port, això. Doncs vinga, va, anem ara pel Tier Maker. Anem una mica rapidets perquè s'ha allargat l'entrevista i llavors és torn, Pol, d'anar al Tier Maker. Pels que no saben com funcionen això, que crec que seran pocs, però bueno, explica'ns. Jo sóc un. Bueno, doncs mira, va, Pol, fes-nos una masterclass. Què és això de Tier Maker? Mira, és un lloc on pots classificar per diferents categories, diferents rànquings. Tu fas una llista, llavors ho divideixes en categories. Per exemple, ara hem posat les fotos dels jugadors de la plantilla de Lleida Esportiu i ho hem dividit en quatre categories. Ens el fotran al desembre, bons jugadors, bé, ni fu ni fa, i desaparegut. Serà de cara, o sigui, serà valorant el que hem vist fins ara de temporada, és a dir, amb el rendiment que han donat. Ens el fotran al desembre si s'aniran al mercat d'hivern, que són bons jugadors, ni fu ni fa, i desaparegut els que o no han jugat durant la temporada, o els que sabem perquè no jugaran o estan lesionats, o els que no podem valorar gaire pel seu rendiment. Perfecte o no? Te veig de magisteri, Pol, eh? Sí, sí, perquè jo un boomer, ho acabo d'entendre perfectament a la primera, per tant, pa'lante. Increïble. Ostres. Te cridaré per fer-me repàs de mates, a veure si al final aconsegueixo prou. Bueno, va, Pol, comencem per aquest Tier Maker. Recordeu que vosaltres també participeu. Doneu-nos l'opinió pel xat i nosaltres, doncs, en funció del que anem parlant més el que dieu vosaltres, doncs anirem agrupant les imatges jugadors. Les veureu bastant petites. Jo les veig més gran perquè estic a la pantalla, però, bueno, si teniu algun dubte, m'ho pregunto. Anirem dient-ho. Sí. Comencem pel primer, Pol. Mira, aquí tenim a Mejía. Uh-huh. On creieu que l'hauríem de ficar, Mejía? Jo el posaria a bon jugador. Jo també, la veritat és que estic molt d'acord perquè quan ha sortit ha complit, però tampoc està tenint un paper doncs clau. Així que bon jugador. Sí, el que passa és que aquí hi ha un punt important, que és, sí, ens el fotran al desembre, uf, dependrà, no? És a dir, el club està com està. A lo millor si li diuen, no, escolta, te poso 150.000 sobre la taula, i dirà, este, toma, i con un lacito, saps? Ja està, i ja sí, tirarem del sí, re. Sí. Però jo espero que no, jo espero que aquest serà bon jugador. Anem a pel següent, Víctor Vidal. Jo, sincerament, el posaria també a bon jugador. Jo també. La veritat és que és un tio de la casa, no crec que es vulgui marxar. Quan ha sortit a la premsa ha deixat clar doncs, que ell estima en aquest club i doncs, aquesta temporada està tenint més protagonisme que les anteriors i, òbviament, jo el posaria a bon jugador.
Jo no? Soc més de... Ni fu ni fa? Ni fu ni fa? Jo el posaria... Una abraçada i un petó des d'aquí, però Víctor, però... saps què passa? Que jo és que era un tio... Jo esperava... O sigui, de Víctor jo volia... Esperaves més? No, és que esperava més, sí, però perquè volia més. O sigui, jo tenia l'esperança de dir, vale, ha marxat Pau Torres. Vale, hòstia, quina putada. Saps allò, com se li ha dit sempre, el mur de capellades. Dic, però bueno, però tenim a Víctor. Havíem vist uns partits de Víctor espectaculars. I jo sí. Tenia ganes de dir, buah, que vingui Víctor aquí, estigui la xorra al camp i digui, pues ara estic jo, que us oblidareu al 4 dies de Pau Torres. Vale? Sí. I m'ha faltat aquest punt d'honor. O sigui, m'ha faltat això. I m'agrada, perquè no dic que no m'agradi, però jo volia un tio amb galons. Espero que d'aquí als propers partits m'equivoqui. Vale? Però bueno, jo, si el voleu ficar bon jugador, jo el ficaria bon jugador, també, perquè és bon jugador. Sí, no, però és clar, bon jugador, però s'espera més. No, s'espera més de Víctor, coincideixo amb tu. Fico aquí? A baix? A ni fu ni fa o a bon jugador? Jo em decantaria més bon per bon jugador. Bon jugador, bon jugador. Jo ho ficaria bon jugador, va. Sí. Què diu la penya? Però Valdes, qui està sent millor, Víctor Vidal o Ramon Vila? Perquè ara anem a pel següent porter. Home, hem pogut veure els dos porters, amb la rotació. Sí. És que Ramon Vila... Sí. Jo els trobo els dos iguals, Jo els trobo els dos iguals. Estic amb tu, Terès. No veig un que sigui diferencial de l'altre. Jo crec que aquí hi ha un greuge comparatiu. I el greuge comparatiu és que hem vist a Víctor jugar i ens hem esperat una cosa, perquè és el de la casa, perquè és el nostre xaval, perquè és el que volem, claro, és el que estimem, claro, el que portem aquí. I ens ha vingut un Ramon Vila, que no és que sigui dolent, és un bon xaval, bon porter, amagalles, amb tal, i potser esperàvem més de Víctor que de Ramon, però és que estan els dos a la part. Sí. Estan els dos a la part. Almenys la meva sensació és aquesta. I és que els dos són bons. Llavors, per mi és bon jugador. I aquí, aquests jo els ficaria els dos entremig, perquè és que ens els poden fotre a desembre qualsevol d'ells. Perquè tenir dos porters de... No, Víctor no s'anirà, eh? Víctor sí, no Víctor jo crec que no. Víctor no crec, però, jo, però Ramon potser sí, perquè tenint dos jugadors d'aquest nivell, és raro, eh? I a més, si a Ramon li diuen seràs titular cada partit, cobrant. Ah, aquesta és la important. Sí, sí. És on cobraràs cada partit i dirà, ah, pues bueno, no hi ha nada d'escapar, no? Es faci falta. Vinga, anem a per Colau. Jo aquí hem ficat la categoria de desaparegut. Jo l'afegiria aquí. Sí. A principi de temporada a mi no em va desagradar, però no sabem res de Colau. Lesió, no lesió... No el deixin jugar, no sé, o no vol jugar. Jo el ficaria aquí a desaparegut. Sí. Totalment d'acord. Sí, no sí. Puc afegir. Jo crec que és desaparegut. I crec que és desaparegut... No tinc informació, eh? No tinc informació. Però no m'estranyaria que dins del... És opinió total, vale? No m'estranyaria que molts dels jugadors que no estem veient jugant ara, que podrien haver estat peces clau aquest any a Lleida Esportiu... Sí. No estan jugant perquè s'han negat a jugar perquè no cobren. Punto. Han dit, jo així no puc jugar. Vale? Sí, i jo crec que Colau és un d'aquests. Sí, sí. Home, jo la veritat és que si estigués amb una feina que no em paguessin és lògic, sí. 3 mesos, hòstia, anirà a treballar al Tato cada dia a entrenar, saps? Clar, clar. Bueno, Pol, següent jugador. Roger Figueras, central titular. Jo crec que està tenint bons minuts. Jo ho ficaria a bon jugador. No crec que... Estaria entremig una mica de... Però sí. No crec que ens en fotin jo, a desembre. Entre ni fu ni fa ni i bon jugador. Llavors, Terès, desempata tu i que el xat també digui la seva. O sigui, està entre ni fu ni fa i bon jugador. Home, jo Figueras... Jo me decanto més per bon jugador. No se li han vist mals partits. Se li ha vist alguna cantada. Se l'ha vist alguna cantada, sí, sí. Però recordem l'edat. Però tampoc se'l veu un jugador piqué, per dir-ho així, no? Bueno. Però bueno, sí, bon jugador. No, va, bon no, és jugador. Un, no és un referent, però coi, que és que té l'edat que té el xavalín, vull dir, a veure... Clar, no, sí, sí, no, sí, sí, sí. No estem parlant de... I a més, tampoc podem posar-li molta carga als jugadors perquè al final estan treballant sense cobrar. No? Ja estan deixant la xorra al camp cada partit. A veure, xavals, sí, sí. Que estan sí, sí. L'altre, vull dir, deixant de banda...
que estem veient el partit, vull dir, ja sé que vaig una mica a toro passau, però ens en recordem, no, del partit del dissabte passat, que quasi ens foten palles al camp veient com juguen. Sí. O sigui, sí. És un jugadorazo i no estan cobrant, per tant, jo que aquests xavalins estiguin, que estan jugant com estan jugant... Té molt mèrit. Té molt mèrit, joder, sí. Sí, sí. O sigui que per mi, guai. David López, Pol. David López, jo estic entre bon o ens enfotran en desembre o bon jugador, perquè molts bons minuts, m'està agradant molt... Però clar. Ens el foten a desembre. Ens el foten a desembre. Sí. Directament. Jo crec que ens... Sí. Jo crec que ens el foten a desembre. És massa bo. És massa bo. Sí. Massa bo per estar jugant o a un equip o a un pobre, no? Sí. És que, vamos, és d'aquells que em fotré a plorar quan ens el fotin, de dir no, tio, no, per favor, no, aquest no. Vinga, anem pel següent, que hauria pogut ser molt important aquesta temporada, com més Fall, però que ha desaparegut, doncs a l'última, no? Ha desaparegut. Fall, ens el foten al desembre. El fico ahí, segur, però bueno. Al desembre clar. Se pira, seguríssim. Messi Abdullaye se'ns en va a desembre. Com li caigui la mínima oferta, se'ns en va a desembre. De fet, simplement a l'estiu, que... ho hem comentat abans, que va rebre una oferta de primera RFF, sí. I que se va voler quedar. Però jo crec que ara veient les circumstàncies que hi ha... Bueno, es va voler quedar perquè sentia culpable, no?, de que l'equip hagués baixat. Correcte, es, bueno, va dir això. Sí, que volia ajudar a tornar a pujar l'equip. Molt mèrit que es va quedar i, bueno... Pedro Inglés. Bueno, dis. No, no, ja està, que dic que és Messi Abdullaye, però per això ho deia. Vull dir, és un tio que ha mostrat una integritat del rotllo... Me quedo, però perquè tinc una responsabilitat, no?, del rotllo on vull quedar, perquè vull aconseguir una cosa que pel que sigui, l'any passat no he volgut aconseguir. ¿Vale? És un I també amb l'afició, és un jugador que connecta amb l'afició, ara, també. Sí, molt. La veritat és que a mi em va molar molt. Molt bon tio, molt bon tio. Però jo crec que ens el foten a desembre. Bueno, ara ja està del pal de... És que a la mínima que em caigui qualsevol oferta, foto el camp en el moment en què... I ara el club necessita treure gent i, conya, pasta. Llavors, pues sí. Si li apareix la mínima oferta... Adeu. Segur. Vinga, Pedro Inglés, jo ficaria ni fa. Correcte. Estic amb tu. Sí. No he jugat molt, tampoc. I per lo que s'ha vist, bueno, pues tampoc crec que és per l'estil de Gabri, no se li dona molt bé la sortida de pilota, però bueno, al final està jugant també sense cobrar i a ningú li pots posar dolentíssim, saps? Per dir-ho així. Vinga, anem una mica més rapidets, que si no el temps. Arnau Gaixas, jo ficaria bon jugador. Jo també. Ha millorat molt durant la temporada. Jo, sí, bon jugador i si bueno, sigués sí, més sí, gran, sí, se'n va al desembre. I si arriba sigues... alguna oferta... Correcte. No crec, perquè suposo que estarà estudiant aquí, llavors... Sí, és el que t'anava a dir. Crec que té massa lligams, llavors potser encara aguanta. Jo crec que encara aguantaria. Alejandro Pereira. A principi de temporada va jugar, però ara fa... Normalment no està jugant, però bueno. Està, sí. Sí, està desaparegut totalment. I a més, va jugar, però tampoc no va destacar... Sí, exacte, no. Sí, amb tu. Molt. Neskens. No està desaparegut. Jo crec que no ens el foten al desembre. Llavors estic entre bon jugador o ni fu ni fa. Jo també estic per aquí, Ojo. Jo sé que Neskens ha rebut moltes castanyes. I és veritat. Vale? Perquè algunes vegades feia algunes coses que d'això. Però els últims partits que els estic veient cada vegada més seriosos. Vale? Per exemple, torno a l'últim. Clar, a l'últim partit em refereixo, fotia unes carreres per la banda que déu-n'hi-do l'esforç físic per aguantar-ho i ho va aguantar bé, recuperava bé la posició. També és veritat que és tot un tema de col·lectiu, no? Però que ho va fer bastant bé. Jo per mi l'hauria posat al men i fu ni fa, però ara el passo a bon jugador. Vinga. Sí. Bueno, i també que amb una plantilla tan jove i té 27 anys pot ajudar també a la gent jove. O sigui, no és un jugador veterà que diguessis, però bueno. Álvaro Martínez. Bon jugador. Sí. Quan entre deixa cosetes sempre. Sí, però sí. Us heu donat compte de que aquest ha fet al revés que Neskens? Sí. Ha vegada més minuts. Sí. Tens raó. Ha anat de més a menys. I és curiós. I és curiós perquè el tio és bo,
Sí, sí. Muy bien. Es bo, sí, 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 es bo. Álvaro Martínez, que està cedit del Betis, així que sí. A l'acabar de la temporada s'anirà. Sí. Adéu, ja està. Va. Diego Garzón, desaparegut últimament. No, no entenc, no entenc el que està passant amb Diego Garzón. No el convoquen, o si el convoquen no jugue. Tampoc desaparegut, no? Desaparegut, sí, sí. Voleu dir que no és un altre cascolau, igual que Fal? Sí, sí. Sí. Que es neguen? És que també és no, cubec no, normal, eh? Sí. I mira que Garzón a mi m'agradava, eh? Perquè els primers partits també. Que va jugar, a mi m'agrada com ho feia, la veritat. Però bueno. A mi també. Bueno, aquests tres jugadors del que van venir del Prat, a priori, venien a ser importants, no? Neskens, Figueras i Garzón. Quim Araujo. Bon jugador. Sí, sí. Jo crec que sí. Aquesta temporada comença millor que la doncs sí, la temporada passada, la veritat és que s'esperava molt més d'ell i aquesta, la veritat, és que m'està agradant molt. Soc l'únic que està veient a Araujo una mica irregular. És a dir, m'explico. Jo vaig veure uns partits d'Araujo de principis de temporada que me va semblar fantàstic que fos així per un jugador que venia un primer any. De dir, bueno, m'he d'acostumar, he de veure com jugo, a veure com juga el no sé què, el no sé quantos. I Araujo se suposa que era el puntal que s'havia quedat per a que tot l'equip comencés a orbitar al voltant seu. I va haver uns partits en els que no em va donar la sensació que em va donar que ell estava allí i que estava ocupant part del camp i que no intervenia dins de les... o sigui, que no el tenien en compte i ell tampoc feia res per involucrar-se dins del compte. En canvi, en els últims partits el que estic veient és al revés. Al revés és un la busco, la vull, la toco, la passo, controlo, ojo per aquí, vigila per allà. És una muntanya russa per mi, Araujo, saps? Vull dir, bueno, em sembla bon jugador... Però ja a partir... Però també ho veig normal, amb la informació que hi ha sobre Lleida, que si ara cobrem, si ara no, que si ara ve la Guàrdia Civil. També una mica irregular, també pot ser normal que estigui. Bueno, però és que un tio com Araujo... Vale, jo ho entenc, eh? Vull dir... Però jo un tio com Araujo és el... Com ho diríem? És el Kaiser, no? De lo que seria el vestuari, no? Vull dir, és el tio adult, és el gran. És el gran, és el tio, és el referent, saps? És com és el Soriano que tenim ara, saps? Necessitem aquest tipus de perfil, necessitem aquest jugador que és un, bueno, davant de les adversitats encara manté la compostura, és el que cada partit compleix, el que no sé què, el que no sé quantos. I Araujo m'està faltant en aquest punt. Però això, i m'agrada perquè quan juga bé, hòstia, és que és l'hòstia. És que fa un... Sí, sí. Bueno, controla el mig del camp que dona gust. Vale? Llàstima que ha estat lesionat aquests últims partits, però jo tinc ganes de que jugui, però és que em falten aquests baixos, és un hòstia, ara ojo, no, ara no, tio, saps? I és la putada, o sigui, per mi és bon jugador, però hi ha partits de me, ni fu, ni fa. Així que, des d'aquí, vale. Quim, per favor, juga bé, cabron. Modest. Desaparegut. Sí. Perquè sol ha jugat en la Copa RFF. A mi no m'ha desagradat quan ho he jugat, però a la Lliga, doncs no s'aposta per ell. Yacer. Estic bon entre les dues més altes. Ens el foten. Sí. Yacer, o sigui, compareu el Yacer de l'any passat. Si oferta... És que Yacer d'aquest any és espectacular, eh? És espectacular. Sí, sí. És de palla. És de puta palla. O sigui, jo he vist partits de me recordo de partits del principi que diem, hòstia, aquest que ve de tercera... Ja veràs tu, el fots allí de central. L'amic del Molo. Sí que dius, ja veràs tu, que ens han fotut un gol aquí. I alguns partits, el primer partit feia, ja veràs. Sort que havia fal, saps? Que dèiem, bueno, mira, encara que ara... I el tio, quan fal va deixar de jugar perquè tenia algunes lesions i tal, i va començar a guanyar la posició, i el van fotre de central i tal, qual. I aquest any, jo flipo. Jo flipo amb aquest xaval perquè és que realment és que estic enamorat d'aquest tio. Dic que és el descobriment del segle. És el descobriment. Sí, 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 jo estic supercontent. I estic tan content que sé que ens el fotran, perquè és que jugué bé. Sí, així funciona, això. Diego Garzón, desaparegut, no? No sé si l'he vist jugar, al Lleida. Diego Garzón? No. Ai, Diego Garzón, perdó. Gastón Alonso, perdó. Gastón Alonso. Aquest home encara no sé ni qui és. Així desaparegut. Llavors, no sé si ha debutat. Sí. Fitxa ocupada. Sí. Toni Vicente. Toni Vicente, Minifunifa. I m'ha sorprès perquè a principi de temporada va ser elegit el capità, però... Aixecar el trofeu a Minifunifa. No ho entenc.
aixecar el trofeu i dir, vinga, xaval, ja sopa, vinga, cap a casa. Nom del meu pare, claro, l'aixeco jo, sí, sí, això ho veig bé, però clar, d'aquí a ser el capità, bueno, no el veig com a titular a dia d'avui, la veritat. Després, bueno, ara ja el següent, o sigui, a veure, no crec que hi hagi cap dubte, no, però no cal que comenti el Ropol, vinga, posa-la d'Alba. Jo ficaria ni fu ni fa. No. Què? Què? Moja. Jo em feia una estàtua al camp d'esport. Ja, este sí que moja, xaval. Com te este quiero, moja. Sí que moja. Hòstia, moja. Quédate, moja. La setmana moja que ve ja s'ha de començar a cantar. Moja, quédate. Sí, sí, però... Moja, quédate. Sí, sí. Si arriba una opció de guanyar, perquè si no... Vinga. Sí. Fem una crida oficial a la grada d'animació perquè es comenci a cantar el proper partit al camp d'esports. Moja, quédate. Moja, quédate. Entre sisplau. Esteve sí... Ai, Lleida, si Esteve no... També Esteve, molt, però... Esteve sí. Esteve ai, no, sí. Exclusiva. Exclusiva. Tenim una entrevista. No, ell ja hi desiste bé, no? A veure com se treu amb aquest home de trucada. Hòstia. És broma, sí, sí. Que cadascú opini el que vulgui. No, sí, però sí. Ja saps la meva opinió. Bueno, va, sabem següent. Tots. Monterde. Bon jugador o ens el fotran? Jo bon jugador. Sí, i potser ens el foten. Sí, jo crec que també. No ho tinc tan clar, però potser ens el foten. Sí, sí. Va, deixa-la bon jugador. Sí, sí. Perquè com a Moja no es pot comparar amb ningú. Moja no se compara. Moja sol hay uno. Eso es. Vinga, anem a pel següent. Joanet López, jo deixaria amb bon jugador. Bon jugador. Sí. Ojo, no crec que ens el fotin. Atenció, interès. ¿Has visto cómo está el pedazo de cabrón? Que está como un puto toro. Está cicladísimo el cabrón. Y comparado con la temporada pasada... Sí, sí, sí. Sí. Pero es que... Ciclao. Pero aquest es un tío de Lleida que té la família aquí. No crec que se'n vagi. De moment, aquesta temporada. A l'estiu ja veurem. A l'estiu ja veurem, sí, sí. Jo tinc por perquè dic que tens el fotran i se'n va amb un equip d'aquestos de la Premier, de la... un boix enredolent. Sí, sí, amb un saps d'aquestos, un d'aquestos dels del mitjà baixa que allí comences a arrencar, sí, Brighton, un d'aquestos. I aquest tio amb les mazes que té de cames, tio, fot unes cames que són quatre vegades el meu cap, es fot a córrer per allà aquelles bandes, es fot guanya potència i puah. De fet, Joanet és habitual convocat per la selecció de Guinea Equatorial. Sí. Així que... Sí, sí. Bueno, Guinea Equatorial. Sí, sí, clar, clar. Bueno, a veure, que sí, però que van bueno, jugadors selecció... de l'Albacete. Van jugadors de l'Albacete, sí. Però també van a Lleida Esportiu. Vale. Està la selecció d'Andorra. No me jodas, col·lega. Saps? Pots fer un altre dia, no? Joaninho, del Futbol Sala, convocat per la selecció sub-19 d'Andorra. Oh. I tots, va, tenim un seleccionat. Dios. Sí. Vinga, anem amb Lamine va començar molt bé, però últimament... Es va lesionar. Bueno, sí, va jugar amb el B i va sortir molt... La setmana passada va jugar amb el filial, va fer un hat-trick. Però va sortir molt... catalana, és com Joanet Guinea Equatorial, bueno, Lamine segona catalana. Ens el fotran o bon jugador? Estem per aquí, no? O no? Jo el posaria bon jugador, no crec que ens el fotin. Sí, bon jugador, sí. No crec que ens el fotin. Joder, al final podrem acabar la temporada i tot. Hosti. Vamos! Bueno, si trobem camp. Següent, Pol. Sí. Joel Febas. La millor notícia d'aquesta temporada, la única, quasi. Vamos. Bon jugador, no? Si no... És que estic entre també... Bueno, és que no crec que ens el fotis. Per cert, la setmana passada... No sé, això se pot explicar, no, Pol, tampoc. Suposo. El què? No sé. Va anar un ojeador, suposo, o algun d'alguna agència a veure a Febas. Normal. No cal després. Puja-la dalt. Pujo? Puja-la dalt, ja l'han vist. Ja l'han vist. Home, si ven a veure... ja t'he dit jo que se'l queden. A veure, 1, 2, 3, 4, 5 a 150.000 euros, hòstia, pues sale un pico, eh? Sale un pico, hemos cobrado. Vamos. Ja se pot pagar. Venga, el conveni, vamos. Els dos últims. Pena, tío. Tenemos para los papeles del váter. Tenim per aigua els vàters. Vamos.
Dale, va, se buen. Alfa Bagayoko. Jo, bon jugador o ni fu ni fa? Ni fu ni fa. Jo el poso al me. Me. Jo també. Ni fu ni fa. I torno aquí a lo que mateix que he dit de Víctor. M'esperava més. I mira que és que el tio és bonet. Perquè és que el tio és bonet, però és que... Lo que protegeix molt bé la pilota. Lo que... Sí. Per a protegir la pilota, aquí tenim el que ve ara. Aquest sí que et baixa. Pilotes amb neu el i te les aguanta. El sí, meu tanque baixa... preferit. El tanque preferit de tota Lleida. Sant Cu. Sí, ens falta el Carra. Carra, parla, que estàs al xat, tio, que t'he vist. Vinga, va, digue'ns algo. Canta'ns un Sant Cu. Això també ho hem d'aconseguir, eh? Hem d'aconseguir que la grada jove al partit cantin lo de Sant Cu, tio. Cada vegada que el Sant Cu toqui una pilota i faci un gol, hem de fer tot Sant Cu, Sant Cu, Sant Cu. És que, a més, ara, calenta. Teres, per a que faci un gol Sant Cu. Sí. Bueno, ni que sigui un intent, és igual, ho ha d'intentar. Ja sabem que no, però ho ha d'intentar, tio. Que ell xuti i que Febas els foti. I ja està. Claro. Ja ens va bé. El rechaz. O el rebot. Ja està. O el rebot. No? Poca broma. Que al principi va començar marcant, eh? Sí, sí. Veritat. I vam dir, no ens falte un nou, ja el tenim. Tenim un demanteix. Va ser un miratge i després vam dir, pot ser així. Així estem. On el posaria? Ni fu ni fa, no? O què? No, jo el posaria bon jugador. Jo el veig com a el bon jugador, però com aquell davanter... Segon davanter, el que pressiona, el que s'ho deixa tot, no? Però com o de segon davanter, o fins i tot de reserva, del rotllo, a sí, partir de revolució, desmunta amb tota la defensa. Sí. Algo sí. Així. Vull dir, per mi és bon jugador dins del seu paràmetre. ¿Vale? No estem parlant final... d'un jugador... És que me'n recordo del 2017-2018 que teníem a Pedro i Juanto. Buah, bueno, clar. Buah. Però és que allò no es pot comparar fins al penal de l'Espanyol. La resta... Hòstia, sí. Segona volta va ser increïble. Sí. Sí, era de traca, per això. Hòstia, mireu la taula, tios. Mireu la taula. Ja la tenim, tres més ni fu ni fa. Vull dir, sol 3. 4, 5 desapareguts, que d'aquests 5 desapareguts, 2 sí. No sabem ni a què juguen, si juguen. Sí, vale. Llàstima que ens foten els 5 millors, tio. Ens foten els 5 millors, col·legues? Bueno, però almenys ens quedaran les suficients fitxes per però al final, si arriben ofertes a qualsevol jugador, no crec que s'ho pensin. O sigui, estem dient aquells 5 perquè són els que destaquen més i els que segurament arribaran ofertes, però als de bons jugadors, si arriben oferta, jo crec que no ho pensaran. És a dir, si t'asseguren cobrar amb un club, ja està. Clar. Mira, aquí el Mesco diu... Clar que sí, Misco, clar que sí. Tenim equip per a primera Real Federació. I jo al principi no ho pensava. Ja podem fer el hashtag Road to Primera RFF. Road to Primera RFF, demà el tinc a Twitter. Misco, demà Twitter el vull, vull dir, si no, nada de nada. Sí, sí. No, a veure, enganxant amb el que diu el Misco, jo al principi no m'ho pensava, vale? Perquè jo veia, no sé si és l'opinió generalitzada, ¿vale? Jo ara ja me declaro obertament gabrista, ¿vale? Jo ja soc del club de Gabri. Al principi... Gabrisme, no? És gabrista, jo soc gabrista, ¿vale? Gabrista. I al principi no tenia cap d'això, no tenia cap tipus de... Bueno, a veure, m'havien ficat una categoria al mig, ¿vale? Sí. I pensava, ja veràs tu. Però després, ara quan he vist els primers partits, vaig dir, bueno, els primers partits pues ja estic veient que és tres quarts del mateix, de tot el mateix de cada any, que tal, que qual. I ara porto un parell o tres de partits, bueno, un parell o tres no, els últims 5 partits que hem fet 10 punts de 15 possibles, vale? Que tu compares els 5 primers partits que n'hi vam fer, crec que van ser 3 de 15 possibles, és que és un canvi, és un gir del mitjó brutal. Però és un gir del mitjó intentant jugar a futbol, sabent a lo que vols jugar, amb uns jugadors que més o menys l'11 inicial queda clar, excepte alguna peça que es va movent, amb un entrenador que està intentant jugar i amb els pebrots, per dir el que diu, a les rodes de premsa, i això el que fa és donar una seguretat als jugadors, de la tranquil·litat de que tinc aquí un tallafocs cada vegada que hi hagi un pollo, doncs almenys tinc amb què protegir-me, no? Amb què escudar-me. Hòstia, jo estic veient una cosa molt sòlida que anys passats jo no havia vist.
¿vale? I això me dona l'esperança de lo que diu el Misco, de, hòstia, road to primera, pues per què no? Per què no? Així com anys passats dia, bueno, però és que ja no sé qui, però és que ja no sé quantos, ja, però aquest any, si no m'equivoco, hi ha un que puja, ¿vale? Soc cabrista, sí, es confirma. Me sembla que un puja directament i crec que són quatre més que són els que fan play-off. Correcte. Clar, sí. Són cinc places, ¿vale? Són cinc places que, per tal com està jugant el Lleida, jo crec que vale. Si seguim amb la dinàmica de punts d'ara, vull dir, aconseguir un 66% dels punts, que és el que hem aconseguit amb aquesta segona cinc partits, i som capaços de mantenir algo similar, no ho veig tan descabellat. Vull dir, tot i que el Lleida, sí, si arriba a play-off, allí... no se li dona gaire bé. Bueno, ja, vol quedar en primers. No fa falta arribar a play-off. Sí. Quedar en primers. Hòstia, hòstia. Ens hem de matxacar un Numancia allí, eh? Hem de matxacar un Numancia. Haurem d'anar tots a Sòria, no? I un claro. Teruel. El Teruel no em preocupa. El Teruel, no el Teruel és... Ese s'inflarà. No, sí. Sí que existe, però és flor d'estiu. Jo crec que el Teruel, en el moment en què físicament la resta d'equips estiguin rodats, ja veràs. Sí, clar. Estic d'acord amb tu. Bueno, la de revelació fet, del moment. Correcte. Comentant sí. El tier maker, el Pixe91 ens diu que el que ens fotran al desembre és el Camp d'Esports. No l'hem ficat, hòstia, però que... estaria bé. L'hauríem d'haver posat, no? Sí. Hòstia, podríem haver posat la directiva. La podríem haver posat la directiva. Sí, la directiva. Desaparegut. Desaparegut. Ah, ara sí. I fiquem la foto de la llotja. La llotja, hòstia, la llotja, sí. Increïble. Bueno, com va dir el Carbó, no? Que podrem aprofitar la llotja per plantar uns pepinos per allí per després llançar-los claro. Cada vegada que apareguin. Sí. Bueno, però a la gespa també es podria plantar algo, ara. Sí, però a les vores, perquè almenys el que és nesquens i tal puguin córrer, ¿vale? Allí vale. Ho hem de deixar, però la voreta els podem plantar, perquè si no, pobres xavals. Sí. Si sobre tenen que anar fent salt de tanques... Bueno, almenys que si no poden cobrar que s'emportin uns pepinos del camp. Exacte, ni que menys claro. Que mengin pobres criatures. Sí. Bueno. Ara està molt bé, però... Clar, hòstia, sí. Perquè estem fent conya, però... Fem molt cachondeo, però des d'aquí una abraçada a jugadors, cos tècnic, entrenador, staff, tota aquesta gent, perquè, vull dir, la feina que estan fent... Pequi-hi, que va arribar com a... Ojeador. El Peiki G, clar. On està que Tome? Pues estudiant els partits del juvenil A, que estan donant tant resultat. Un punt en tota la lliga. Dejen treballar a Peiki G. No. Estan cobrant? Estàs boig, Teres, estàs boig. A lo millor és l'únic que està cobrant. Sí, exacte. Perquè cobre directament del patrocini, del Jinjun. Ah, és que... Tot està pensat, tot està pensat. No, sí. Tot està una peça. Sí. Sí. No, des d'aquí, una abraçada als jugadors, a tothom, perquè realment, vull dir, la feina que esteu fent és meritòria, us tenim, o sigui, us tenim a la ment, no us penseu que us abandonem perquè us tenim a la ment, vull dir, sentireu molt Lleida si Esteves no, perquè vosaltres sou Lleida, ¿vale? Ara mateix vosaltres sou el Lleida, i per tant, és a vosaltres els que us tenim en ment, i per tant que sapigueu que tot el que esteu fent, el que sigui, és meritori i que està clar que us ho esteu currant, ¿vale? I amb els partits em quedo en referència, o sigui que fem molt cachondeo, ja sabeu que aquí a la cova som de mucha traca, de no sé què, del qual, però després de tot això... És el xiringuito de Lleida. Exacte, som un xiringuito de Lleida, però després us tenim aquí, vull dir, no us preocupeu que en el moment en què sortiu al camp amb les botes posades, la cova calla i aplaudeix, després ja ens xotejarem de tot Cristo, de nosaltres primer, no? Però que bravo per vosaltres i que sapigueu que des d'aquí, vamos. Vamos, que rato primer RF, vamos. Vinga, estem a RF ja estem a segona, joder. Bueno, va, anem tancant per aquí, que avui se'ns ha fet bastant llarg el programa, 1:20. Tenia una sorpresa preparada perquè, Pol, en els últims programes se m'ha demanat que toqui la guitarra. Anava a haver exclusiva, però clar, 1:20... Hòstia. Me la guardo per la setmana que ve, així que deixo el hype. Fem un especial, Fem un especial. Una hora, un concert. Un concert d'una hora. Però us vull a casa meva cantant. Hòstia, però jo he de venir des de Rubí, col·lega. Fent el coro. És l'especial, és un concert. És un especial, no? Si no, hòstia, te connectes per aquí i ja està. Amb el micro que portes segur que se sent millor.
Sí. Bueno, no m'ha donat temps. És que no m'ha donat temps. Mira, el tinglau que estava allà amb el router, fotent-li... Que sí, bueno, quasi, no li he fotut martellada, perquè no... Però no he muntat ni el micro. Ni el setup. I dic, bueno, és igual. Ja està, da igual. Bueno, sí, moltes gràcies, Torres, perquè al final has pogut vindre aquí a veure si algun dia pots repetir, perquè he passat una bona estona, la veritat. Sí. No, hem de tornar. Hem de tornar perquè m'he perdut la primera part, tio. No, he de tornar. Queda la fitxa. Les segones parts són les importants, perquè si no els partits no se guanyen. Lo bo pel final. Eso es. Doncs vinga, va, us esperem la setmana que ve, el dissabte, a les 10:30, pels Nords, com sempre, i no oblideu que el dimarts hi ha podcast tant a iVoox com a Spotify. Òbviament, també recordem que ens podeu seguir a Twitter i Instagram, i ara també a TikTok, i a YouTube, que hi ha molta gent que ens veu en diferit, el programa de Pols Nord, sí. Així que us donem les gràcies YouTube, també als que ens esteu veient en directe i també als que ens veieu en redifusió. Moltíssimes gràcies a tots. Esperem que el Lleida guanyi demà. Però, Pol, recordem que la cova... sempre fa por. Ens agrada la teva companyia i, més encara, la teva opinió. Digues la teva a través de Twitter, Instagram i ara també a Twitch. T'escoltem, perquè guanyi el Lleida o no, a la cova sempre fa bo.